Una majoria formada per partits socialistes, Esquerra Republicana, Ciutadans, Partit Popular i PDeCAT va obligar a deixar sobre la taula la proposta de gestió directa del Servei d'Escola Bressol Municipal del govern, que la defensava amb l'aval d'un informe signat per 9 caps de servei de l'Ajuntament i el convenciment de que la gestió directa a través de Cerdanyola Promocions manté la qualitat educativa i permet millores i l'equiparació salarial. Nosaltres creiem és que no només podem recuperar un servei públic i gestionar-lo de manera municipal, sinó que també podem assegurar amb aquest model de gestió que proposem la qualitat i moltes de les millores que ens agradaria fer. Val? Millores que, repeteixo, no és que no siguin possibles per falta de voluntat, sinó que segurament amb la nova llei que tenim a sobre de la taula a l'hora de contractar no en seria possible. El Partit Socialista considera que Cerdanyola Promocions encara no té l'estructura per assumir la gestió directa de 3 escoles bressol i recordaven que sempre han defensat l'actual model de gestió mixta que s'ha demostrat un model d'èxit. En quant a la part política, nosaltres sempre hem defensat el model actual, el model de gestió indirecta, no ens n'amaguem. L'hem defensat perquè creiem que és un model d'èxit, abans ho deia la regidora Reina, és un model d'èxit que funciona, que ha funcionat i que segueix funcionant. I per tant, en aquest sentit, l'hem defensat i el seguim defensant. És veritat que la llei canvia i que aquesta certa política intervencionista per part del Servei d'Educació doncs ja no es podrà portar a terme, però en qualsevol cas el model que se'ns presenta no ens aporta millores en general respecte el model de gestió indirecta i, per tant, han generat molts i molts dubtes. Esquerra Republicana, que sempre s'ha manifestat partidària de la gestió directa, admetien que el demolidor informe de la intervenció municipal, que detecta problemes amb recursos humans i de procediment i vulneració de previsions legals i de transparència, fan indefensable la proposta del govern. Francament, és que amb aquest expedient és molt difícil poder parlar amb la resta de grups per tal de tenir un suport favorable. I a més, no acabo amb això, és que fa escasses hores rebíem un altre informe d'intervenció demolidor i cito: aquesta intervenció informa que amb la informació de què es disposa no es pot fer ús de la societat mercantil municipal per la prestació del servei d'escoles bressol municipals. La funció de valoració de la sostenibilitat financera correspon només a l'interventor en el cas que s'esculli la gestió directa a través de la societat municipal. I, a més, també hi diu, s'inclou a l'expedient unes al·legacions però no s'incorpora la resposta a les mateixes per tal que els regidors en tinguem la informació, ja que per part de la corporació no s'ha considerat adient incorporar-lo a l'expedient. A mi em sembla un escàndol. Ciutadans recordava que el servei ja és públic i que ara el govern proposava incidir en la gestió quan ja funciona perfectament i s'han rebutjat diverses propostes de millora. Nos gustaría dejar claro que se quiere actuar sobre la forma de gestión, el servicio ya es público de por sí, por lo tanto es solamente incidir en la gestión del modelo. No es fácil, lo sabemos, pero entendemos que es un modelo educativo que funciona, que ya lo han comentado varios grupos, y por lo tanto creemos que se podía haber hecho mucho más de lo que se ha hecho. En las reuniones que nosotros mantuvimos con el Gobierno les comentamos varias mejoras que entendíamos que ya que se hacía esta gestión se podían fomentar ayudas a las familias, como podían ser la bonificación o buscar la fórmula de las horas de canguraje, del tema del menú de los pequeñajos, podíamos intentar introducir el conocimiento de una tercera lengua como es el inglés, con media hora a la semana, y bueno, o aulas de estimulación multisensorial que serían mucho, pues podrían aún dar un mejor servicio de lo que se está dando. El Partit Popular va ser la formació que va demanar deixar el punt damunt la taula si el govern el retirava davant uns informes de secretaria i intervenció rotundament desfavorables. Si al final se somete a votación, nuestro partido votará en contra del punto. Primero de todo, por los informes, sobre todo que hay de intervención y de secretaría, que ahora, para no repetirme de lo que ha dicho la señora Reina y lo que ha dicho la señora Linares, pues sí que me gustaría hacer unas consideraciones, porque los dos informes, tanto de la interventora y de la secretaria, que esto sí que no lo ha dicho usted, señora Vila, cuando ha hecho su exposición, son desfavorables. I desfavorables de manera rotunda, los dos informes, de manera rotunda. El PDeCAT no va trobar cap raó per municipalitzar un servei que ja és municipal i funciona, i consideren que derivar la gestió a Cerdanyola Promocions és un error perquè no té els mitjans per fer-ho. Nosaltres no estem en contra de les municipalitzacions per se. Entenem que hi ha supòsits en què són de gran utilitat, que tenen una justificació econòmica o social, i l'hem buscat aquí amb molt de carinyo. Pensem que amb la idea de mantenir la mateixa qualitat del servei no s'està buscant la forma més sostenible, més eficaç
i que derivar aquesta gestió a Cerdanyola Promocions seria un greu error. És un error en aquest moment que aquesta societat entenem que no té ni els mitjans materials ni humans per dur a terme la gestió. Iniciativa Esquerra Unida lamentava la manca d'informació en alguns aspectes de la proposta, tot i reconèixer que l'evolució natural del servei l'hauria de dur a una municipalització que integra el millor dels dos models de gestió. En aquest sentit, creiem que ara mateix l'evolució natural d'aquest seguiment de les concessions, creiem que també és positiu doncs, que en aquest seguiment natural que se'n dona diari, on es treballa molt directament doncs, amb els centres per part del Servei d'Educació, creiem que és l'evolució natural que sigui portat per una empresa municipal que té el bo de la gestió directa i el bo de la gestió indirecta, i m'explico. El bo de la gestió directa, en tant i en quant, està gestionada directament per 100% diner públic, i el bo de la gestió directa a través d'empresa, en el sentit que no té l'encorsetament que podria tenir doncs, una gestió portada directament per l'administració pública amb dificultats doncs, a l'hora de prendre decisions de gestió. El ple va aprovar inicialment per unanimitat la liquidació del període d'intervenció municipal del PEM Guiera, que determina un saldo a favor de la Federació Catalana de Handbol de 72.000 euros. El ple també va aprovar per unanimitat una moció que denuncia l'incompliment del pacte d'Estat en matèria de violència de gènere, una altra en defensa de l'obertura durant els mesos d'estiu del Cap Fontetes i una moció de suport als treballadors en Endesa, que en el temps de l'audiència ciutadana van explicar la negativa de l'empresa a seure's a negociar, que els pot portar a una vaga del servei del proper 2 al 10 de maig. Nosaltres, no només com a treballadors, sinó també com a ciutadans, la gran majoria, el 80% de la plantilla, no volem la vaga. No només com a treballadors, sinó com a persones que portem els nois al col·le, o perquè vivim aquí, o perquè tenim els familiars, no volem la vaga. La vaga es va posar simplement per dir prou. Per dir prou i ja no pels calés, sinó per el respecte que portem perdre per part de la gerència rere l'actuació que té.